Així han quedat aquests apartaments de Cala d'Or després de la tempesta. Les inundacions han obligat a desallotjar 26 persones en aquesta zona de Santanyí. En aquest col·legi de Salqueria Blanca, l'aigua va inundar també el gimnàs i la secretaria. El vent ha tomat desenes de pins, alguns d'ells centenaris. Bon dia. L'Ajuntament de Santanyí ha habilitat un local municipal per acollir a les persones que avui encara no poden tornar a casa seva. La consellera Núria Riera es dirigeix ara a la zona per avaluar la situació amb els tècnics d'emergències. Ara mateix, el nord de Mallorca i tot Menorca estan en alerta taronja per mala mà. De fet, Menorca ha quedat incomunicada via marítima perquè el temporal ha obligat a tancar els ports de Maó i Ciutadella. Les ones arriben fins als 4 metres. El salvament marítim ha hagut d'auxiliar la tripulació d'un veler que havien robat a Eivissa. Els presumptes lladres s'estoparen amb el temporal i ara els han detingut. L'embarcació té 13 metres d'eslora i està valorada amb 500.000 d'euros. El temporal va entrar ahir per les Pitiüses i va provocar alguns accidents a la carretera, però no hi hagué ferits greus. Ara mateix es manté l'alerta groga per pluja i mala mà a Eivissa i Formentera. Hi ha més notícies que us avançam ara en titulars. El secretari d'Estat de Seguretat, Francisco Martínez, ha participat avui a Palma en una reunió dels Centres de Coordinació Antiterroristes Europeus. En aquestes imatges hem hagut de pixelar la majoria de persones que participaven en la reunió perquè es tracta d'agents secrets venguts de tot el món. Han parlat de terrorisme jihadista, ciberterrorisme i els denominats llops solitaris. També s'ha desplaçat avui a Mallorca. El secretari general de Pesca del Ministeri s'ha reunit amb el conseller de Medi Ambient, Gabriel Company, i representants del sector pesquer de Mallorca a la llotja de Palma. Carlos Domínguez ha recollit les inquietuds dels pescadors sobre la protecció d'àrees marines i també han abordat el reglament de la pesca del jonquillo. El conseller d'Hisenda, José Vicente Marí, ha lliurat avui matí el projecte de llei de pressupostos generals de la comunitat per a l'any 2014 a la presidenta del Parlament. Uns pressupostos que arriben als 3.875 milions d'euros. Els hotelers faran remodelacions dels seus establiments per valor de 200 milions d'euros durant aquest hivern, segons els expedients de reforma que han presentat a la Conselleria de Turisme. A més, el Pla d'Acció de Promoció Turística de les Balears 2014 preveu fer 145 accions de promoció de les illes amb un cost de 2.700.000 euros. I també avui tenim novetats als tribunals perquè els ducs de Palma varen gastar prop de 139.000 euros de la seva empresa Aizon per moblar el palauet de Pedralbes, segons el darrer informe que ha remès la policia al jutge José Castro. L'informe detalla les factures dels sofàs, les catifes i fins i tot les cortines. En els esports, bon dia. El Mallorca ha tornat avui a la feina per preparar la visita del segon classificat al Lugo. L'equip s'ha entrenat a porta tancada a la ciutat esportiva de Sant Babiloni, on hem pogut veure el brasiler João Víctor, qui segueix recuperant-se un any després de la seva lesió al genoll. Tot d'un escoltam el seu compatriota, Pedro Jeromel, que reconeix que l'equip es va confiar a l'inici de temporada respecte al nivell dels seus rivals, i això va suposar derrotes, com per exemple a Sabadell. A més, el defensa també ha parlat sobre la seva complicada situació al club. Avui vespre, IB3 Televisió estrena el nou programa d'esports, Cap Amunt, que debatrà sobre l'actualitat del Real Mallorca, entre d'altres temes. Tot d'una vos explicam i també repassam la golejada del Barça al camp del Celta de Vigo per 0-3, que referma l'equip blaugrana al lideratge de la primera divisió. I en tenis, Rafael Nadal debuta avui al Masters 1000 de París contra el català Marcel Granollers.